Has sentit un aldarull prop del casal i t'acostes pel carrer exuberant, mentre els jocs reclamen ganes de jugar a la gent més menudeta del voltant. Els ninots han pres la falla i el carrer, perquè una fallereta els ho ha manat i han format el més bonic dels monuments per la màgia que algun somni han somniat. I al voltant de la falleta, la gentada s'amalgama entre el flaire dels coets i el desig de primavera avançada. Mentrestant, la fallereta mira al cel i s'enlaira per gaudir d'una setmana envoltada per núvols de cotonpel. Fallera major infantil, Maria Magraner Cucarella.